Des del punt de vista del sentit crític de la historiografia i de la reflexió sobre el propi país, etc., és un tall. Ja algú ha dit, sembla que va ser Ernest Lluch, que el pas entre la prehistòria i la història, no? És a dir, entre el tipus de tractament, diguem-ne, arcaic i passat de moda dels problemes de la mateixa substància del país i del seu sentit i de la seva història, a el pas a tractar aquests problemes amb un rigor, amb un mètode i amb un sentit crític que canviava completament la perspectiva. Evidentment, allò va transformar la manera de considerar, per part sobretot, diríem, d'una certa allò que entre cometes diríem classe intel·lectual, la gent una mica amb un cert sentit il·lustrat o crític, la manera de considerar el propi país. Es transforma i això va influir durant molt de temps en un tipus de posicions en quant a definició nacional, molt en la línia original del mateix Fuster, molt diríem de països catalans o fins i tot alguna terminologia encara més contundent. Fuster arriba a pensar en algun moment que el País Valencià hauria de formar part d'una cosa, espècie de Gran Catalunya o Catalunya o una cosa així. Ell mateix, passats els anys, ja va veure que això era molt complicat i que era molt complicat d'explicar i que era molt complicat que la majoria de la societat valenciana ho pogués acceptar, i ell cap als anys 80 i final dels 80 ja té frases, diríem, que mostren que efectivament ja, una de les últimes frases que diu el tema és delicat, i tot això és molt complicat. El que jo crec que no s'ha de fer és considerar aquell llibre, diguem, fundacional de Fuster com una mena dels Sants Evangelis, la Sagrada Escriptura o paraula sagrada intocable i que tot allò és la veritat absoluta. No, allò és el principi, allò és un fonament, sobre la base d'allò s'ha treballat molt, allò és un revulsiu que ens ha ajudat a molts, a tots, a canviar la nostra perspectiva, però d'això, a la manera que ho consideren alguns, que és una espècie de paraula intocable i sagrada, el mateix Fuster d'això se n'hauria rigut, perquè ell era qualsevol cosa menys un dogmàtic radical. Sabia que tot era, al final, com a bon escèptic que era, sabia que tot era discutible. I afortunadament continuem parlant, continuem discutint, i hi ha una cosa fonamental que en algun dels seus escrits al final diu que, en fi, el que és bàsic és fer-se responsable del propi país, del propi poble, i aquella espècie, diríem, de lleialtat fonamental.